començar a treballar amb Drosòfila, amb la mosca del vinagre, l'any 1993, quan vaig començar la meva tesi doctoral i he continuat treballant amb aquest organisme fins a l'actualitat. Vaig començar la meva tesi treballant amb Drosòfila, amb diferents aspectes del desenvolupament de Drosòfila i he continuat treballant amb Drosòfila tot aquest temps. En algun moment potser m'havia plantejat de canviar de sistema, hi ha altres sistemes models en l'ús de genètica per diferents organismes, però sempre he considerat que Drosòfila és un organisme model ideal i a mi m'agrada molt treballar amb mosca. Per mi el que continua sent molt sorprenent de Drosòfila, després de tants anys de treballar-hi, és veure la complexitat de l'organisme en un organisme tan petit i que potser a priori un esperaria que fos molt simple de fer una mosca, perquè tots tenim en ment potser que són organismes molt simples, però no, són organismes molt complexes que requereixen diguem que les coses estiguin molt ben ordenades i organitzades per donar lloc a una estructura com és la mosca, no? I a mi em continua sorprenent tanta complexitat tan ben organitzada.